I què? Et passaràs el cap de setmana canviant bolquers, rentant culets, recollint caquetes... Oh. I quin temps té la criatura? 3 mesos. Oh. I la mare? 38 anys. Oh. Una mica gran, no? Bueno, és que la Mariona sempre ha volgut ser mare soltera. I fins que no s'ha divorciat del José, no l'ha tingut. I ara que l'ha tingut, ara se'n va amb el José de viatge. Si és que hi ha una quantitat de gent desequilibrada pel món, i la gent que no toca de peus a terra, no la suporto. Però que no dius que no tenim duro? Sí. És pobre, pobre. Però es veu que va trucar un concurs d'una tele local d'aquestes, que semblen tongo i que se't queden la pasta perquè et fan trucar amb 800. Mm. I li ha tocat un viatge a Eivissa. Oh. Saps allò de escoger un número del panel? I el panel que hi posava, Eivissa? Just a la fusta. I ella, que no, que on deixo la Conchi? La nana, que li ha posat Conchi, pobra nana. També que li quedaria Dilaila. I jo és el que li vaig dir. Mariona, no siguis tonta i vés-te'n, ja me la quedo jo. Ara, que deixar una nena, per molt que et toqui un viatge, si no saps tenir fills, m'entens? Jo un fill no el deixo amb un qualsevol, ja t'ho dic ara. Però en aquest cas, el qualsevol ets tu, no? Nosaltres, amb el Fefe, ja tenim el nom. Si és nena, Aurora, com la meva iaia. I si és nena, Enric, com el meu padrí. Oi, Fefe? Oi. Oh, però que el Fefe ets tu, que l'ha fet? Oi, Fefe, el Fifi. Doncs jo, si tinc fills, que no sé si en tindré perquè no ho tinc clar, li posaré Dilaila, com la cançó del Tom Jones. I si és nen? També. Dilaila, també. Tant si és nen com si és nena, li posaré Dilaila. Mira, és un nom que m'agrada. Dilaila! Ja està, ja ho tinc tot. Ha arribat ara, oi? Tot això ho has comprat, però per què, si ja ho deu portar la mare, home? La Mariona! Aquella! Pots comptar. Jo només pensar en la vida que deu portar la pobra nena. Pobra Conxiteta, per això aquest cap de setmana volem que sigui un cap de setmana molt especial. Estàs segur que ho has comprat tot? Tot! Jersei de puny, jersei de fill, jersei de llana, un xandall, bolquers de pesos diferents, no sabem quan pesarà i val més ser previsor, un xumet! Només un? I si se l'empassa? Home, si se l'empassa la dinya! Que de fer, això no ho diguis ni en broma, eh? I la joguina? Ja te l'has deixada! He passat pel Noi Seràs, que em venia de camí, li he comprat un hula-hop que m'ha costat de trobar, perquè com que deformen la columna, només te'ls venen d'estranc. Doncs llavors per què l'has comprat? Perquè no volem que li falti de res, però res de res. Que tard, que tard! Corre, Toni, corre, que ja deuen ser a Sants. I si arribem tard, aquell és capaç de deixar la nena consigna. Estan una mica raros, no? El que estan és una mica sols, Joana, carinyo. Què vols dir? Que el Fefe i jo, quan tinguem un fill, serà perquè el volem, no perquè el necessitem. Ai! Ai! Ai, a veure... Sort que la teva cosina ha pensat en tot, eh? Perquè si arriba a ser per tu, nena, mira que no pensar ni en la llet amb pols, ni els potitos, ni uns polvos talco. Bàsics, uns polvos talco. Sí, bueno, tant li fot. Te'ls haguessis deixat igualment a l'hostal amb la resta de la canestreta. O sigui que no m'atabalis. Sí, home, sí. I el llitet? Mira que no pensar en el llitet. On volies que dormís la pobra Conxiteta? A terra? Nens, nens, nens. Sí que heu trigat. Ens pensàvem que us havia passat alguna cosa. Mireu què li ha comprat. Un orinal musical. Quan el Pipita Colfons fa contacte i se sent el Satisfaction. Rosa! Baixa, que ja són aquí! Tota la tarda que està buscant roba de quan eres petit. On és? On és? On és? On és? Ui! Nois, que us heu deixat això? Ui, ja veig que n'heu comprat un altre. Sí, bueno, volíem tenir un altre joc de cada cosa. Pitorru, pitorri, qui t'estima tu, qui t'estima tu? Ai, és que me la menjo. Mira, quina pell, mira, quina pell. Ai, quina xixa que té. Gordita, gordita, més que gordita. La vull agafar, la vull agafar. No, que de fet no, que aquesta nena té uns horaris. Va, fora d'aquí, ja hi ha d'haver un rigor aquí, collons, una disciplina. Va, tira, tu també, vinga. A més, em sembla que s'ha fet popó, o sigui que la vaig a canviar. Popó? Sí, popó, xaf, xaf.
Que s'ha fet caqueta, vaja. Ai, caqueta, que mona! Jo és que la caqueta de la meva nena és que molt la menjaria. De la menjaria, doncs ja te la guardaré. Va, tira cap a casa, vinga, va, fora d'aquí, fora d'aquí. Va, home, va, fora, ja. Oh, per fi! Ai, quin maca! Ai, quin maca! Cotxi! Conxiteta, sempre amunt i avall. Ni que fos un fardot o un trasto. O un moble vell. Ai, ara que ja t'havies acostumat a la nostra veu. Ara readapta't, saps? Canvia de pares. I els avis. Encara aquesta nena, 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 es quedarà sense avis. Ho dones tot i d'un dia per l'altre la vida t'ho treu. Però si només l'heu tingut dos dies, de què parleu? Aquesta nana patirà, s'enyorarà. L'haurem d'anar a veure sovint. Oh, no sé quan, que aquí hi ha molta feina a fer, fer, fer. Escolta, Maria, i si la trobareu tan a faltar, per què no en feu un vosaltres? Exacte, perquè s'ho està passant l'escalivada. Hola, Ros, que ja el tenen ben covat. Doncs mira, no ens ho diguis dues vegades, que demà mateix ens hi posem, oi, tu? Ai, ai. No us expliqui com es fa. Sí? Ahà. Ahà. Tu no pateixis, eh? Arribis a l'hora que arribis, truca. Mm? Adéu, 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 adéu. Ai, papa. Mama? Em sembla que ens hem de quedar la nena una estoneta més, que els avions no són l'aire. Ai, apa, Conxiteta. Anem cap a casa, que per avui ja n'hi ha hagut prou de gresca. Apa, vinga. Digues adéu als tiets. Adéu. Me'n vaig amb un mi. Tens, Conxiteta, que no estàs bé amb nosaltres, vida. Vols dir que no deu tenir temperatura? Veig que no tingui temperatura. Potser només té son. Potser té nom perquè no dorm. Potser només té gana. Caca. Tingués caca, pretens. Potser se li ha fet una bola i no la pot treure. Ai, pobreta, deu ser això. Vaig a fer-li un suc de taronja que estova a la casa. No tenim taronges. Vaig al xinès a comprar-ne, eh? Ai, són les 3 i demà dilluns. Ara torno. Merda! Les 11! Les 11? Merda! Ai, perdó, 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 perdó. Perdó, perdó, les classes es fan soles. I la nena què? Ja la trobeu a faltar? La nena? Quina nena? Ai, merda, la nena! Perdó, que la feina no es fa sola, perdona. Què passa, que la teva cosina va arribar tard? No, però què dius, si no va arribar? Ah, no? Doncs on has deixat la teta? Quina teta? La Conxiteta! Merda, la teta! I no li pots dir Xiteta? Oh, quin vocabulari. Perdó, Susi. Oh. Ens l'han robat. Això és un segrest claríssim. Però què dius? Jo no tinc diners i tu no tens on caure't morta i d'aquí uns minuts trucaran per negociar i no podrem pagar el rescat de cap de les maneres. Ai, són ells. Escolteu, malparits, sabem que teniu la nena. Si li feu mal, tipus que li falta un dit o un trosset d'orelleta o li falta alguna cosa que li falta, que notarem que li falta, perquè abans no li faltava de res, que tenia de tot, us les haureu de veure amb un home que no sabeu com ha estat, de fora de si que està, home! Què dius, imbècil? Mama? Què passa? Que hem tornat a casa perquè ens hem adonat que hem anat perdent nenes pel camí? Tan sort que plorava, pobreta. On és?
anat un moment a comprar el diari. On vols que sigui, burro? Aquí, amb la iaia. Ara venim. Ai, Déu meu senyor. A vegades dubto si no me'l van canviar a l'hospital. Collons, Conxita, salut. Baixem de la pont del gat, una noia, una noia. Baixem de la pont del gat. Els cargols! Sí, els cargols són pel Mingo. Baixem de la pont... Que no, que he dit pel Mingo, ja li porto això. Superclai, superclai, i l'hem d'estar i que se'n va a fer. No, que sí, no, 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 i l'hem d'estar i que se'n va a fer. Soleil, in the morning, in the morning. Soleil, in the morning. Joana, per l'amor de Déu, va, no, no, no siguis queca. Què li darem a anar? Toni, vés a la cuina i porta el teu segonyat de la Joana, que jo no dono l'abast. La lluna, la bruna, que és bruna i no bruna. Oh, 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 oh. De roquetes vinc, de roquetes vinc, de roquetes baixo. Agulles de cap, agulles de cap, agulles de ganxo. Ai, Calafell, que guapo estàs quan te la mira. A veure, mira-te-la. Ara digue-li guapa. Guapa. Ai, ai. Ai, ai, perdona, que no sé què m'ha passat. Això no pot continuar així, Fefe. Això és un restaurant i aquesta nena aquí no hi ha de fotre res, no és seriós. Oh, i què vols que faci? No la tindrem a la cuina entre les olles, no? Fefe, no és el meu problema. Si la mare no la vol, que la porti les monges, que hi ha una torna molt maca. No la podem tenir una nena aquí sobre la barra com si fos un cendrer. A mi no fa cap nosa, videta. No, ja. Es veu que aquí l'única que fa nosa sóc jo. No, videta, no, però... però... escolta, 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 Maria, no, que et volia dir... A mi no em molesta, però això és un restaurant i aquesta nena no és un cendrer. I aquí el taulell molesta, a sobre del taulell, saps? Però no deies que no et molestava? No, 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 si a mi no em molesta, Però, i les monges? Què passa amb les monges? No, què et passa a tu? La Susana t'ha dit que no la volia aquí, oi? No, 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 si la Susana està encantada. Sí, encantada de veure'm amb l'aigua fins al coll. Toni, Toni, agafa la nena i anem cap a casa, que aquí no ens hi volen. Però, Maria, que no... Sí, això, això, Jesús, Maria i Josep, et sona? Au, família, ja trobarem un estable on passar la nit. Adéu, Herodes. Ui, Maria... Joana, aguanta-me-la, tu, aguanta-me-la, tu, que se m'estan fotent tothom. Però per què? Què ha passat? Doncs que tocava biberó, i jo tenim amunt, tenim avall, li he remogut la papilla de cereals i mira, mira, mira com m'ha deixat. Jo, clar, de la furtó de l'agra m'han agafat uns fàstics que acaba traient els xampinyons del migdia. He deixat la Sedano, pobreta, que l'està empenyant amb lleixit. Ai, pobra Sedano, amb la cabellera que té, com deu haver quedat. Bruta, bruta, que avui no portava cua i ha quedat que semblava la dama d'Elx. Ai, cara, que m'ho fas. No, no, tu no, no tens res per deixar-me. Si vols, un top. Sí, home, un top, amb la conya que porten. Només fan que dir-me quan li toca el pit, quan li toca el pit. Estic per treure'm el mugró. A veure si callen, ja. Escolta, escolta. Oh, escolta.